Ara mateix estic a l'entrada al Parc del Castell. No sé si el podeu veure aquí, es pot veure bé. Doncs bé, en aquest turó, on avui trobem el castell de Castelldefels i una església del segle X, ja havia estat habitat per ibers i romans. El castell actual de Castelldefels es va ser restaurat el 1897 i té dos cossos, un construït en pedra vermella l'any 1550 i l'altre, que és una ampliació del primer, va ser construït en pedres blanques als segles XVII i XVIII. El paisatge del parc és el característic mediterrani de pedra seca, petites feixes de conreu i pins, garrofers i oliveres. Tot passejant entre camins es puja cap al castell en diferents recorreguts i resten alguns arbres singulars, com la lagunària i la feijoa, que trobarem al camí que du a la masia de la Goma, que és del segle XVI. Des de dalt del turó es poden observar els cims més coneguts del massís del Garraf. Pel que fa respecte al castell, aquí ens podem trobar amb aquesta informació, que bàsicament el que ens diu és que la notícia més antiga sobre aquesta fortificació és de l'any 970. Probablement, aleshores no es tractava d'un castell, sinó d'una caixa fortificada. Als segles XIV i XV, la documentació ja parla d'una caixa forta amb muralla. Durant el segle XVIII es va construir el cos de ponent del castell i va quedar definit el conjunt actual. Quan el 1897 el va comprar el banquer Manuel Girona, el castell es trobava en un estat força ruïnós i va quedar definit i el Manuel Girona el va fer restaurar per l'arquitecte Enric Sagnier. Des de l'any 1988 és de propietat municipal. Actualment disposa d'una gran oferta d'activitats culturals i visites guiades. Hola a tots, molt bon dia. Aquest serà un vídeo curt. És per informar-vos que en breus dies en aquest canal del Tintiuinqui sortiran 3 vídeos. 3 vídeos relacionats amb el castell de Castelldefels. El primer vídeo consistirà en un passeig que he fet pel parc que rodeja el castell. El segon és rodejant el castell en si mateix i el tercer vídeo és dintre del castell. Els links dels 3 vídeos sortiran per aquí penjats pel vídeo. Així que ja sabeu, doneu like, subscriviu-vos, doneu la campaneta i així podeu rebre les notificacions pertinents. Fins aviat!